Hola a tothom! Ja fa uns dies que vaig enviar-vos les valoracions i els comentaris a la vostra participació de la PAC 2. A hores d'ara ja heu rebut dues avaluacions, la de la PAC 1 i la de la PAC 2, i ja us heu fet amb la forma de funcionar i en com faig l'avaluació de la vostra participació en aquesta assignatura. Però bé, en aquest vídeo volia parlar-vos bàsicament de com ha anat la PAC 2. Aquesta PAC 2 ha servit per consolidar els diferents grups de treball. Tot just vam acabar la PAC 1 quan acabàveu de fer els grups i quan acabàveu de tancar els acords de funcionament. Aquesta PAC 2 ja s'ha fet totalment en equip i per tant és la forma de funcionar. A la PAC 2 havíeu de fer tot un seguit d'activitats. La primera d'ella era la planificació. En general heu fet bones planificacions, tot i que podríem dir que una mica massa generals i sense aprofundir massa en el que us anireu trobant o ja us heu anat trobant al llarg de la PAC 2 i al llarg de la PAC 3. Però bé, en general han sigut unes bones planificacions. Una altra activitat que teníem era el de compartir les cerques mitjançant el Zotero. La majoria de grups, com demanàveu, vàreu crear un grup dins el Zotero per compartir aquestes cerques i veu compartir de forma satisfactòria el mínim que es demanava, que tot just era de 2 cerques per cadascun i per cadascuna de vosaltres. Una cosa que us volia comentar sobre aquesta activitat és que heu d'anar molt en compte amb tot el tema de l'etiquetatge. Justament vosaltres esteu cursant un grau d'informació i documentació i en els vostres futurs treballs serà molt important ser capaços de recuperar informació de qualitat. La xarxa és una immensa base de dades d'informació i poder trobar la informació és informació de qualitat, informació bona, és un dels principals problemes que ens estem trobant avui en dia. I etiquetar correctament aquesta informació per poder-la recuperar posteriorment és molt important. Per tant, no perdeu de vista el tema de l'etiquetatge. A la PAC 2 també va servir per posar en funcionament els vostres blogs. En general heu fet molt bona feina en aquesta activitat. Cada grup ha creat el seu blog i heu començat a fer unes bones reflexions. La meva experiència de semestres anteriors em fa dir o m'ha permet veure que hi ha alguns grups que utilitzen el blog com si fos un espai alternatiu de comunicació. Penseu que el blog té una funció molt concreta i és reflexionar sobre aquelles coses que aneu fent i sobre el funcionament del grup per tal de mantenir les coses que s'estan fent bé i intentar millorar tot allò que potser no s'ha acabat de fer bé del tot. Per tant, és un espai de reflexió i, com us deia, les meves valoracions també té una component tècnica i és important que penseu en altres elements com poden ser la inclusió d'imatges, la inclusió de comentaris, el tema de l'etiquetatge, tornem a les etiquetes, de l'etiquetatge dels escrits, etc. I finalment vareu començar a fer la vostra wiki. En general també veu fer bons treballs. La wiki que utilitzem no permet fer grans coses, sobretot en quant a administració, però tinc la sensació que tots els grups ràpidament us veu fer amb el funcionament. Un dels problemes és que, com us ho he repetit moltes vegades des que va començar l'assignatura, que no heu presentat tot allò que demanava a l'anunciant de la PAC 2. Insisteixo que és molt important llegir-vos l'anunciat abans de fer el lliurament, perquè d'aquesta manera veieu quines coses heu fet i quines coses no heu fet. Per tant, tant a l'exercici individual d'edició de la wiki, en el qual havíeu de posar una sèrie d'elements que molts de vosaltres no els veu posar tots, com a la primera estructuració que es demanava a la PAC 2 amb els apartats i els subapartats del vostre índex i un resum de cadascun d'ells i estructurar la wiki
en base a aquests apartats, creant les pàgines necessàries per cadascun d'ells, doncs alguns grups no ho vau arribar a fer. Bé, res més. Ben aviat us tornaré a enviar un altre missatge, un altre videomissatge, en aquest cas centrat ja a la PAC 3. Que vagi molt bé i molt bon cap de setmana.